En parlar d'acció de gràcies, a tots ens ve al cap un indiot gegant, però Jordan Ebert i Edwin Moses ara són ben lluny d'Amèrica i s'hi adapten. No. No podem menjar-nos un indiot sencer. Normalment es fa un indiot ben gran i el posa del forn moltes hores. Comences a cuinar-lo a les 8 o les 9 del matí i estàs tot el dia. Turkey and gravy. Indiot en salsa crec que no és un plat típic d'acció de gràcies. Els dos puntes receptors de l'Ushuaia són una rara avis a l'illa. No hi ha gaires d'americans. A l'illa no en coneixem cap més d'americà. Si ens podeu ajudar a trobar-ne algun... Per a ells aquest és un dia d'acció de gràcies diferent. És la primera vegada que ho celebrem lluny de casa nostra. La primera vegada que hem de cuinar. El menú balearitzat inclou coses com el tomàquet, molt de tomàquet, i pasta. La pasta no és gaire típica d'acció de gràcies. Potser hi ha alguna família que en faci. La meva no n'ha feta mai. Però nosaltres hem decidit menjar-ne un poc. Pels americans, el Dia d'Acció de Gràcies és un dels dies més especials de l'any. És el millor festiu. És el dia en què t'adones del que tens. Quan ets petit dius, els esports, els meus jugarois... Però després et fas gran i penses, som feliç de tenir la gent que tenc. Tots dos són peces clau als esquemes de Piero Molducci i, de moment, la seva adaptació va de meravella. És fantàstic, no podem demanar res més. L'illa és espectacular, una experiència divertida. Els companys d'equip són meravellosos. El menjar és deliciós. Tenim uns grans companys i un gran entrenador. I aquest és un bon vòlei. Bé, els deixem ja que sorprèn. Adéu.